dic Rodrigo, soc el cap de servei de Grues al Maresme, que és una empresa que es dedica a fer la retirada de vehicles a la via pública per concessions administratives. I la meva tasca és dirigir, programar, control de qualitat, i una de les meves tasques és dedicar-me també a lo que és els recursos humans. El nostre procés de selecció és ben senzill. Nosaltres rebem una sèrie de currículums, ens els mirem, li donem una ullada i hi ha d'haver alguna cosa que ens cridi l'atenció. Què pot ser aquesta cosa, no? En el nostre sector pot ser que hagi treballat anteriorment en el nostre sector, que tingui certs coneixements que ens vagin bé. En el nostre cas és coneixement de transport de vehicles o de mecànica. Després, una cosa important en el nostre cas també és que tingui el carnet C, no? Que és el fet diferencial. I dintre de l'entrevista valorem. Hi ha una fórmula que per mi és màgica, que la dic sempre i no me'n cansaré de repetir-la, que és C més C per A. Vale? Coneixement suma amb la capacitat, però cosa molt important, multiplica amb l'actitud. Vale? Què vol dir això? Que si tens molt de coneixement, vale? Tens tots els carnets, parlo del cas nostre, tens tots els carnets, entens de mecànica, vale? A més, tens capacitat, o sigui, ets una persona capaç de desenvolupar la tasca que nosaltres volem adequadament, això se suma, però es multiplica per l'actitud. Si l'actitud és negativa, o és un 0, o no t'interessa la feina, per molt que les altres dos sumin 10, amb el 0 d'actitud seguirà sent un 0, no? Una vegada vam tindre de fer una entrevista a una persona, li vam donar la ubicació del lloc on havíem de fer l'entrevista i el noi, per lo que sigui, no ho trobava, i en vez de buscar-se la vida, que és el que hauríem fet qualsevol, per exemple, és una cosa d'actitud, no? Te busques la vida perquè no puc trucar a un lloc on te vaig a fer una entrevista dient que no trobo un lloc. No? Ostres, queda com molt malament. Doncs el noi va trucar fins a 3 vegades preguntant on estava, on havia d'anar. Automàticament aquesta persona potser tenia un mal dia, però era el pitjor dia per tindre el mal dia, no? O sigui, però una persona que quan veus que hi ha feina o que algú t'ha fallat i que sempre aquesta persona et diu que no a tot, ja veus que l'actitud no és la adient. Veus qui et diu que sí a tot sempre i que una vegada o 2 vegades, pel que sigui, et diu que no, ja veus quin és el tarannà. Escolta'm, cada partit polític que entra canvia la llei d'educació. Hòstia, no pot ser. Ostres, el més important que té una persona, tu ets pare com jo, el més important que tenim és els fills i l'educació que els donem i el llegat que els deixarem. Això s'haurien de posar els 350 diputats a Espanya o els 135 de Catalunya, tancar-se i fins que no surti una llei que duri 15, 20, 30, 40, 50 anys, el que es decideixi. Escolta'm, això no es pot tocar. Per què? Perquè és el futur que ve darrere nostre, no? Al fi i al cap són els que en teoria ens han de pagar les pensions, també, no? Ja parlant egoistament, no? Però jo penso que des de l'Escola Pia esteu fent les coses bé, i una cosa que m'agrada molt, que tenim la mateixa discussió amb la meva dona perquè no li agrada gens, és el sumem. Si el sumem, sí, és que ho trobo fantàstic, però és que a l'hora de treballar es trobarà això. És que a l'hora de treballar, ella tirarà del carro, hi haurà un que sempre s'arrepenja, i això saps que és així. Sempre hi ha qui tira més del carro perquè ho va amb ell, hi ha qui tira menys perquè no va tant amb ell, i hi ha qui senzillament no pot, no? O sigui, jo què sé, tots voldríem guanyar el Tour de França, no? Ara que també s'està fent el Tour de França, i el guanya un, no?